Benvolgudes i benvolguts totes les assistents d'aquest acte, però especialment estimats estudiants de grau, màsters i PUC. És un honor i un plaer acompanyar-vos en aquest moment tan entranyable, on es veuen culminats, per a la majoria, 4 anys d'esforç, entrega i dedicació a la formació d'una de les professions més boniques del món. Ja sabeu, ajudar els altres. M'agradaria començar amb una faula. Expliquen que a la selva va haver-hi un gran incendi i tots els animals van fugir en estampida. Bé, tots no. Tots menys un colibrí que anava i venia cap al foc. Anava i venia. El tigre, que el veu tornar cap al foc, l'atura i li diu: «Colibrí, què fas? Per què no fuges, com tots nosaltres, en comptes d'anar de nou cap al foc?» El colibrí, esgotat, li diu: «El que passa és que vaig fins al llac, carrego aigua al meu bec, la porto i la deixo anar sobre el foc». El tigre, davant d'aquella resposta, li pregunta: «Ja et creus que fent això aconseguiràs apagar l'incendi?» I el colibrí li respon: «Jo no sé si apagaré l'incendi, però estic fent la meva part». A vosaltres, que us dedicareu a portar aigua incansablement damunt de focs que semblen impossibles d'apagar, m'agradaria comentar-vos unes darreres reflexions en forma de 3 idees i una activitat. La primera idea és: cuideu-vos. Vosaltres sou la generació que va viure la gran sotregada de la pandèmia per la Covid. Acabats d'arribar a la universitat, ansiosos per descobrir el que era ser universitaris, vareu haver de confinar-vos a casa vostra i seguir les classes online. No s'escolta, no us veig. Pots posar el power una mica més gran? Quina moguda! Tots van patir el daltabaix que va suposar canviar una docència pensada per compartir a les classes per unes converses a través d'una càmera. Bé, només uns quants vau patir realment haver de pentinar-vos i obrir la càmera, perquè alguns vau preferir no sortir i d'altres no sabem el que van fer. El que està clar és que aquella prova va demostrar que sou una generació que és capaç d'adaptar-se als canvis, que pot fer classes presencials un dia, virtuals un altre, cursos mixtos i tornar a la presencialitat. Desitjo que el vostre pas per la facultat us hagi aportat, més enllà de la superació d'aquestes dificultats, coneixements, habilitats i recursos per ser capaços d'aportar el recolzament i la comprensió als que més ho necessiten. I no em direu que un simple TFG pot amb vosaltres. Per haver-ho superat tot plegat, us felicito. Està clar, per tant, que amb tot el que vam patir i el que podem patir en aquestes professions, és important cuidar-se. Cal que us atureu de tant en tant a veure com esteu, que afluixeu el ritme i us escolteu. Caldrà trobar l'equilibri entre les necessitats físiques, emocionals i mentals i, en conseqüència, posar límits saludables i trobar l'espai i el temps per al descans, l'oci i la renovació personal. Cuidar-vos serà la clau per durar en una professió de torns llargs i canviants, de situacions estressants i d'incerteses constants. Estar al costat de persones amb dificultats, sense llar, que han patit maltractaments o abusos amb toxicomanies o que viuen en centres residencials, penals o tancats, persones amb problemes de salut mental, amb diversitat funcional, migrades o que estan soles, gent gran que no es pot valdre per si mateixa, malalts als hospitals, amb trastorns o en plena adolescència. Qualsevol d'aquests motius o altres els poden unir a vosaltres. La qüestió serà com esteu per dins. L'estima que podeu oferir o la paciència que us acompanya en les vostres relacions. Ja sabeu que serà essencial treballar-vos l'empatia, la compassió i la resiliència. No podreu acompanyar ningú si vosaltres no esteu forts.
Exigiu, per tant, als vostres centres supervisions i espais de reflexió. Lluiteu per fer valdre la vostra tasca i aconseguir condicions dignes de treball. Us ho mereixeu. Cuideu-vos. La segona idea és respecteu-vos. Està clar que afrontar totes aquestes dificultats no es pot fer en solitud. Recordeu tots els treballs que heu fet en grup. Possiblement era més ràpid, fàcil i directe fer-los sols, però segur que no era tan interessant, ric i valuós com fer-los conjuntament amb algú. En les nostres professions, tenir un equip i uns companys, uns bons companys, pot ser el que acabeu valorant més. I això suposarà aprendre a dir no quan sigui necessari, però també a tenir el suport i a sentir que pertanys a un equip, a una entitat i a una comunitat. Discutiu, reflexioneu, parleu, rieu, compartiu, però sempre respectant-vos. L'altre és tan valuós com nosaltres mateixos. Sense el seu reflex, no ens veuríem a nosaltres. Recordeu que tan important o més del que diem és com ho fem. Escoltar i valorar les aportacions dels altres des de la humilitat i la comprensió més sincera ens farà créixer com a persones i, sobretot, com a professionals. Demanar ajuda, preguntar o buscar el suport dels altres, lluny de fer-nos dèbils, ens aportarà fortalesa i benestar. Així, tot el que sigui potenciar el treball en xarxa i els equips interdisciplinaris hauria de ser la nostra bandera. Això sí, també caldrà que us feu respectar. Sou i sereu dels professionals més qualificats per fer intervencions en l'àmbit socioeducatiu, per dissenyar i executar programes, per fer treball comunitari, defensar i promoure els drets de les persones, ajudar a gestionar i resoldre conflictes o fer recerca sobre necessitats socials, entre moltes altres funcions. Molts altres companys, abans que vosaltres, han estat treballant dur per fer del bagatge històric d'aquestes professions un valuós tresor que cal honorar. Treballeu amb coratge i decisió per poder sumar les vostres accions a aquests col·legiats. Cuideu-vos i respecteu-vos. La tercera idea és estimeu-vos. No tan sols des del respecte podrem arribar a crear vincles. Els professionals de l'acció social hem de reconèixer la dignitat de les persones amb les que treballem i el seu dret a ser tractats amb estima i justícia. Inevitablement, haurem de fer balanç de les pròpies limitacions i prejudicis, doncs cal que generem un espai segur i acollidor on les altres persones puguin sentir-se respectats i valorats. Hem fet pràctica d'escoltar activament, de validar les experiències dels altres, d'aprendre a tractar-los amb cura i sensibilitat. Algú creu que ja ho domina? El treball personal que caldrà fer és il·limitat. També caldrà estimar-se a un mateix. Cal que us reconegueu com a éssers humans únics i especials, amb fortaleses i debilitats. Cultiveu la gratitud en els moments d'èxit i aprengueu dels vostres errors. Sigueu amables i compassius amb vosaltres mateixos. Perdoneu-vos i doneu-vos permís per créixer i aprendre del camí. Estimar-se és essencial per sobreviure en unes professions que posaran en joc constantment la vostra integritat. Digueu-vos coses boniques, sempre amb missatges positius. Trobeu en els petits grans moments amb els altres l'espai per omplir-vos i connectar-vos amb els que us envolten. De professionals a usuaris, però sobretot de persona a persona. Ja ens ho va dir Howard Gardner quan el van fer honoris causa a la nostra universitat allà pel 2016. Tan important o més que tenir una bona perícia tècnica és ser una bona persona. Només aquells que siguin bones persones
podran arribar a ser professionals excel·lents. Els millors professionals són excel·lents, compromesos i ètics. Cuideu-vos, respecteu-vos i estimeu-vos. Finalment, us vull proposar una activitat. La poden realitzar tots els assistents a la sala. I us animo a participar. Els de la taula principal també, si us plau. És molt fàcil. Totes ho sabreu fer. Tanqueu els ulls. Només cal que tanqueu els ulls i us deixeu emportar pel que jo us vagi dient. Jugarem amb la imaginació. Comenceu connectant amb la vostra respiració, potser agitada pels nervis i l'emoció. Deixeu que s'afluixi. Si jo us pregunto on us veieu d'aquí uns anys, quina és la imatge que es mostra a la vostra imaginació? No us poseu límits. Connecteu amb allò que realment desitgeu, amb allò que us ompliria, amb el que us aportaria la màxima felicitat. No obriu els ulls encara. Sentiu la sensació de viure-ho. Penseu que ho heu aconseguit, que podeu fruir del que més us agrada. Imagineu el que veuríeu, el que escoltaríeu i, fins i tot, el que podríeu olorar. Si ho esteu gaudint i teniu un somriure als llavis, podeu obrir lentament els ulls. Allò que heu vist, allà on us heu visualitzat, aquella és la vostra fita. No ho oblideu. Desitjo que molts us hagueu vist com a professionals de l'acció social, acompanyant altres persones en el seu camí i fent del seu viatge el vostre destí. Si no és així, igual de vàlida serà l'opció que hagueu triat. Per arribar allà on sigui, el més important és caminar. Per nosaltres, els professors i professores de la facultat, ha estat un plaer acompanyar-vos en aquesta part del vostre procés formatiu. Ens sentim orgullosos i orgulloses de vosaltres. Comencem, doncs, per celebrar-ho, donant el primer pas com a graduats. Moltes gràcies.